Oi que tots algun cop heu sentit aquesta sensació de tenir papallones a la panxa? Ja sigui quan estem supernerviosos perquè tenim un examen o alguna cosa molt important a fer el dia de demà, o quan estem enamorats, per exemple. Doncs, com us podreu imaginar, evidentment, no tenim, per sort, papallones volejant dins de l'estómac. El que passa és que hi tenim un grup de neurones força gran. De fet, en el nostre sistema digestiu tenim 100 milions de neurones, que formen una xarxa molt complexa. Els científics anomenen aquesta xarxa segon cervell, tot i que el nom tècnic és sistema nerviós entèric. Ara bé, és un cervell com el que tenim a dins del cap? Doncs, mireu, no ben bé. Evidentment, el cervell que tenim, aquest segon cervell, no ens permet ni pensar, ni reflexionar, ni prendre decisions. Però té funcions també molt importants. Quines són? Doncs, d'entrada, s'encarrega de regular el procés de digestió i de sentir una mica tot el que està passant a dins del nostre sistema digestiu de manera força independent al cervell. Però no només això, sinó que creiem que té altres funcions i funcions molt importants. Com quines? Doncs mireu, els científics creuen que un sistema tan complex no pot servir només per tirar el menjar cap avall i fer-lo sortir, sinó que ha de tenir altres funcions. Quines? Doncs s'ha vist que la informació del nostre, a vegades, alguna part de la informació del nostre sistema digestiu viatja cap al cervell, però no torna al sistema digestiu. Això, en la resta de parts del cos no passa. Quan la informació va des dels nostres sentits al cervell, el cervell la retorna en forma de resposta. Què indica això? Doncs el que creuen els científics és que el sistema digestiu ajuda una mica al nostre estat d'ànim, al nostre benestar emocional. I per això una mica aquesta sensació de papallones a la panxa quan tenim nervis. De fet, s'ha vist que en estudis amb persones amb depressió, si estimulen els nervis que hi ha al sistema digestiu, canviant la informació al cervell, els símptomes de la depressió milloren. Així que el sistema digestiu, aquest sistema entèric nerviós, seria molt important per això, pel nostre estat d'ànim. I per més coses, pot ser que participi en altres malalties, com per exemple l'autisme o altres malalties autoimmunes. I de fet, ara mateix s'està estudiant molt i s'està descobrint que pot tenir una importància molt rellevant. Ara bé, pensar amb la panxa encara no pensem.